Hola, molt bon dia. Aquí l'Antoni Grau, disposat a donar-te uns flaixos de Yoga Family. El primer flaix que et vull donar és practicar la respiració amb el vol, amb l'espai des que comença el sol al vol fins que s'acaba. La posició sempre és asseguda, sigui a la cadira, sigui com jo, amb un coixí, les cames creuades. Si és a la cadira, les plantes dels peus al terra, sense creuar les cames. I en els dos casos, els dorsos de les mans damunt de les cuixes. Practicant aquest gest, aquest mudra, índex i polze junts, els tres dits estirats. L'esquena que estigui recta, l'esquena que estigui estirada, que no estigui caiguda, que no estigui enxufada i sobretot que et notis en una disposició còmoda. A partir d'aquí vas a buscar el que en diem la mirada interior. I com, curiosament? Doncs primer observes amb els ulls oberts, observes el teu entorn, el ram de flors, el moble, els quadros, amb més o menys detall, fas un recorregut del teu entorn, el símbol de l'om, la màrfega, el propi vol de la respiració, la cortina, fas un recorregut per tot allò que t'envolta. I un cop has fet un recorregut per tot allò que t'envolta, tanques els ulls. Tanques els ulls i així com has observat el teu exterior, allò que t'envolta, ara amb els ulls tancats fas un recorregut pel teu propi cos i comences, per exemple, de baix a dalt, els peus, més o menys detallat, les cames, les mans, els braços, l'esquena, la columna, el cap, la cara, els ulls tancats, el nas, la punta del nas, les orelles, la boca, els llavis, les mandíbules i tot el teu cos. Observes tot el teu cos. Molt bé, ja has fet una mirada exterior abans, ara si és una mirada més a prop teu, el que en diem ja una mirada interior, amb els ulls closos, els ulls tancats d'una forma suau, i ara observes amb els ulls tancats, observes el moviment natural de la respiració i observes aquest moviment. I perquè sigui més precís, l'observes en el teu nas, en els dos narius, i observes com l'aire entra, com l'aire surt de forma natural. I a més hi afegeixes el que s'anomena el so de la respiració, que és un so que fa l'aire al fregar la gola. Què vol dir? El fregar la gola, què vol dir? Doncs vol dir que tu quan passes l'aire de la respiració natural, contraus lleugerament la gola, que és aquesta part de darrere de la boca on hi ha la campaneta, i fas un so que, si fos audible, és aquest. La diferència és que ha de ser íntim, només l'has d'escoltar tu. Estàs a la posició, estàs amb els ulls tancats suaument, estàs amb el moviment natural de la respiració pels dos narius,
els dos conductes del nas. I ara, a més, estàs en aquest so, de forma íntima, el so de la respiració. I ara et disposes a combinar el so del vol, que indica el vol de la respiració, amb la respiració natural i el seu so. De manera que tu vas respirant d'una forma tranquil·la, calmada, natural, respiracions que calgui des de que comença el so fins que acaba. Anem a fer una prova. Estàs a la posició, estàs a la respiració, estàs en el so de la respiració, buides l'aire que tinguis, fas una pausa, inhala, exhala. Encara queda una mica més de so, inhala, exhala, sospira, i entre respiracions i respiracions t'obres aquesta experiència de sospirar, de badallar, de sospirar, de badallar. Quan tu sospires, quan tu badalles, la ment es tranquil·litza, la ment es calma. Una altra vegada, estàs a la posició, estàs a la respiració, estàs en el so de la respiració, inhala, exhala, molt suaument. Inhala, exhala, molt suaument, inhala, exhala, sospira, badalla. Molt bé. I et disposes a fer-ho una altra vegada. Tornem-hi. Repasses la posició, tanques els ulls suaument, observes la posició, observes la respiració, observes el so de la respiració i et disposes a practicar una vegada més el vol de la respiració. Inhala, exhala, inhala, exhala, i una vegada més, inhala, exhala. Sospira, badalla, badalla. Molt bé. I ara anem a introduir un element més, que és observar aquest espai frontal, aquí entre les dues celles. Estàs a la posició i observes aquí que hi ha una foscor, la que sigui. Amb els ulls tancats, els ulls en cap cas estan tancats forts, sinó que estan tancats molt fluixet. I observes aquí, en aquest espai entre les dues celles, com si miressis amb els ulls tancats, miressis aquí. I observes aquest espai. I observes una mena de foscor, la que sigui. I ara et disposes a practicar el següent. Poses les mans així com si fossin dos petxines, les closques de dos petxines o de dos musclos grans, i ho col·loques aquí, en els ulls. I veuràs que ara la foscor és més intensa i observes per uns segons aquesta foscor que és més intensa. Deixa reposar les mans, continues amb els ulls tancats i observes que ara ha canviat. Ara la foscor és menys intensa. Observes ara aquesta foscor, que és menys intensa, i tornes una altra vegada. Tornes a posar les mans aquí i observes aquesta foscor ja més intensa. Molt bé, treus les mans, continues amb els ulls tancats, observes que la foscor és menys intensa, i una vegada més
Portes les mans aquí, observes com ha canviat el grau de foscor. Deixa reposar les mans, sospira, observa què ha canviat. I ara mantenir-te amb els ulls tancats i la teva mirada aquí, sense observar si és més intens o menys intensa la foscor, tornes a la respiració natural i al seu so. Tornes a observar el teu cos, així de forma molt general, des de la base fins al cap, les cames, les mans, els braços, l'esquena, el cap, la cara, la boca, els llavis. Molt bé. Obres els ulls, observes el teu entorn, observes la planta, el ram de flors, el quadre, tot allò que t'envolta. I ara et disposes a tancar. Desfas la posició de les mans, reuneixes els palmells, els portes al centre del pit i inhala, i a l'exhalar inclines el cap i et dones gràcies a tu per haver-te dedicat a aquesta observació interior, a aquesta píndola d'observació interior. Namaste.